Doncs ara ens trobem aquí amb en Josep R, un aficionat a la fusta que el vam descobrir gràcies a la biblioteca Lambert Mata. Com estem, Josep? Bé, gràcies a Déu, mira, bé, per l'edat que tinc, doncs em trobo molt bé i sobre aquesta cosa que faig em sento molt feliç perquè quan vaig a fer aquestes cultures i aquestes coses m'oblido de tot i estic bé, estic molt bé, gràcies a Déu. Doncs Josep, mira, la primera pregunta que faig a tothom en aquest cas és qui és en Josep R? M'agradaria que em fessis un petit resum de qui és vostè. Doncs mira, Josep R és una persona que va néixer a Fogueroles i al carrer de Sant Jordi número 3, que en deien a Can Barretina. I el poble, aquests pobles així, la gent, antes principalment, ens coneixíem pel nom o el motiu de la casa. I la casa que jo vivia, al carrer de Sant Jordi, en deien Can Barretina. I, esclar, la gent del poble, oi, ten Josep de Can Barretina, i ja està. Però, esclar, no hi vaig estar-hi gaire temps, perquè en aquell temps els pares no tenien gaire res. I perquè em poguessin alimentar, em varen portar a casa d'una meva tieta de Sant Julià de Sorba, que en deien el Borrelló, o en diuen el Borrelló. Tenia 6 anys. Em varen portar allà, i el primer que em varen ensenyar va ser anar a guardar les vaques i portar la llenya per fer foc al terra per la meva tieta amb els seus tiets, escurar els conillars, escurar el galliner, bueno, el que típicament feien fer aquella canalleta d'abans. I així es vaig anar passant. I vaig estar-hi un quant temps i llavors vaig tornar a casa. Però com que a casa, ja us he dit, que no es podia mantenir gaire, llavors, per aquelles coses de la vida, allà al costat de la Borrelló, hi havia una casa que en diuen el Coll, i eren, ja els nois eren grans, i aquella gent li van dir, tu, aquell segal que teniu aquí, on te'l tens? Diu, se n'han tornat a Fogueroles a casa seva. Diu, coi, diu, si volgués venir aquí a casa, podria guardar les vaques, les ovelles, i el tindríem aquí. I la meva tieta va venir a casa, la mare, diu, què? Diu, què fa aquest segal, que el tens per aquí? Diu, ui, és un tremendo acabat, no el puc aturar de res. Diu, doncs si vols, ens l'emportarem allà, veïns de casa que són bona gent, ja te'l mantindran, diu, ja te'l pots emportar. I sí, sí, esclar, jo llavors tenia cap a 8 anys, i què fa? Em van agafar, i altra vegada, què em va tocar? El mateix que a casa de la tieta, tornar a fer el mateix, anar a buscar llenya, bueno, en fi, el que la iaia em deia jo ho feia. Mira, llavors anava a guardar les vaques. Llavors allà els veïnats, clar, hi havia altres segals com jo, els de Can Quirze i això, i esclar, en aquell temps la primavera, doncs, clar, hi havia molts nius. I si volien menjar alguna cosa, collot, si sabies un niu d'ocells, anaves al tanto. I jo el que feia de vegades, si sabia, o que m'havien descobert, jo treia les petites d'aquell niu i el portava amb un altre que no ho sapiguessin. I així d'aquesta manera jo podia fer 2 collites. La natural de l'animal que cuidava els seus fills i els sobrevinguts. Vull dir que ho tenia d'aquesta manera. I Josep, bueno, ara ens has parlat una miqueta sobre la vida del camp, no?, que tenia vostè, sí, quan era jove. Sí. Però m'agradaria dedicar-me a un punt també de la seva vida, que és en el moment que va decidir dedicar-se a la tala de fusta. Bueno, amb tot això ha passat molts anys, va passar molts anys, vaig fer moltes coses, vaig fer molts oficis, moltes feines, vaig estar a molts llocs, però el punt que vostè em demana, ja estava aquí a Ripoll, i vaig tenir la gran sort de poder entrar a la FECSA, que em van acceptar, em vaig aportar molt bé perquè em van aconsellar molt bé, em van dir, aporta't bé i sigues una bona persona que tindràs pa per la vida. I com que les havia passat tan punyeteres, vaig pensar, carai, aquestes oportunitats passen una vegada, doncs aprofita-les. Llavors, a Vic, em van dir, mira, si vols, pots anar a Ripoll perquè el que hi ha marxa. I aquí a Ripoll, de jove, jo ja havia vingut, perquè aquest senyor que hi havia a Ripoll, quan feia vacacions, com que jo era solter, sempre m'hi feien venir, jo no tenia problemes. I ja ho coneixia una mica. I vaig dir, ah, per què no? Sí, i tant, per què no? I aquí a Ripoll em cuidava de 24 o 25 fàbriques amb alta, perquè aquest poble era un poble de molta indústria en aquell temps. Després, jo aquí a Ripoll, a la FECSA, hi tenia un pis, i em vaig casar, i vaig venir a viure aquí a Ripoll. Llavors, clar, van anar passant el temps i anar fent, i llavors també anava a treballar davant, bueno, ho aprofitava tot. I
em fixava molt en totes les coses. I el punt aquest que em acaba de demanar quan va entrar, o vaig començar això de la fusta, va ser que vaig tenir la desgràcia que se'm va morir un nen, que tenia 7 anys, i es deia Joan. I, clar... les vaig passar una mica punyeteres, o bastant. I per distreure'm, al pis que tenia, hi havia unes escales, m'assentava allà, i un dia vaig agafar un bastó, vaig agafar un gabinet, i em vaig començar, oh, cordons, va semblar que allò em relaxava. I des d'aquell punt vaig anar fent, i vaig anar a arribar a aquest punt que ara estic. Però amb tot això, expliquen i diuen, i crec que sí que és així, que diu que sóc el que m'assemblo més amb el meu avi, que el meu avi era un home d'aquells d'abans, que feia culleres, feia cadenes de fusta, i feia moltes coses d'aquestes. Em diuen que sóc el que m'hi assemblo més. I, poder és veritat, ja que el meu avi tenia aquesta manera de fer les coses, jo semblaria que cuerdat, doncs ho he anat fent. Llavors vaig comprar un local, ja vaig agafar mestre i vaig anar fent. Llavors vaig fer molts bancs escons i moltes taules. Per què les vaig fer? Perquè m'havia fixat molt amb les cases de pagès tal com eren. I potser és que tinc una mica de memòria, i em varen quedar, i les vaig fer. I venia un xicot d'Olot, de Sant Esteve d'en Bas, que es diu Comas, doncs aquest noi venia i me les comprava, i sempre deia, ui, aquests bancs escons són ben igual que els de pagès d'aquells d'abans, i jo sempre procurava d'agafar fusta vella que s'hi assemblés, i llavors també m'havia fixat molt amb els claus antics, i també me'ls feia jo, ho feia tot en plan d'antiguitats. I vaig anar fent això, i ara doncs he anat arribant a això, en aquest punt de què vaig fer quadros, i bueno, en fi, i estic a aquest punt així. I llavors, Josep, també m'agradaria saber com ho ha après això. Va tenir algun mestre darrere que li ensenyés, o ho ha après per vostè, no, per vostè mateix? No he tingut mai cap mestre de cap classe. L'única cosa que vaig anar aquí a Ripoll uns quants dies, o una temporada, amb un senyor que li deien Llester. Però és clar, del tipus de caixes que feia ell, amb el que faig jo no té res a veure. Perquè ell feia caixes així amb dibuixos, però no. Ell ho feia d'una manera i jo ho feia... És que no té res a veure. Llavors també tinc uns quants amics, com és ara, i en Jaume de Clomerot, que és un gran artista. És una persona que el dia no s'ha descobert. El dia que es mori, bueno, és un gran artista. Llavors també hi ha un altre que es diu Batalla, que també és un gran artista. Som molt amics i doncs hem tingut xerradetes i sempre de persones que són artistes o que saben fer les coses, si els escoltes i estàs al cas, sempre aprens alguna cosa. I és molt bo que tu coneguis persones d'aquestes, les escoltis i et fixis el que et diuen perquè aprens alguna cosa i fes les coses d'una altra manera, sapiguent o del modo que t'ho han dit, sapiguen com ho fan ells. I llavors també en les escultures, quant temps li pot arribar a dedicar a les escultures? No tinc temps. Per una escultura no tinc temps. El que sí, que vaig allà, treballo una hora o dues, sol, i arriba un moment que sembla que et perds. No sé, sembla que les... No sé, ho veus d'una manera, ho veus... I quan és com aquell que sembla que et perds una mica, la deixo l'acte. La deixo, i demà serà un altre dia. I el dia següent que hi vaig, o màxim, que hi tornés la tarda per dir una cosa, si és que hi ha anat al dematí, ho veig d'una altra manera. Però normalment ho deixo molt d'allò. I de vegades miro de tenir dues peces diferents, perquè d'aquesta manera, doncs mira, una la veus d'una manera, la veus d'una altra. També n'he esgarrat moltes, moltes, però no tinc problema. Tinc allà un bugader, o un bidol, o que sigui, poso allà, i a l'hivern, quan fa fred, quan aquí tinc una estufa, serveix per cremar. Ja està, vull dir que no. És a dir, que vostè també utilitza, no, la tècnica aquesta de la prova i error, quan s'equivoca amb alguna peça, sí, amb l'altra, doncs, sí. S'ajuda i llavors... Sí. És a dir, que si jo m'equivoco amb una peça i em faig una altra, dic, caram, aquell dia ho vas fer malament,
has de mirar de fer-ho d'aquesta altra manera. Oh, sembla que em surt més bé. Doncs tiro endavant. I si veig que tiro endavant, vaig fent. I si veig que sembla que vaig de freno, i torno un altre dia, el que us he dit abans. És així, ho faig d'aquesta manera. I quines eines utilitza per bueno, poder talar la fusta? Normalment, vaig comprar gúbies, sempre m'he fixat molt que siguin gúbies bones, principalment antiga, bones. I el principalment d'aquestes coses, d'aquestes eines, que tallin. Han de tallar fines, fines, com el barber quan pelava les persones. Que, igual, han de tallar com la navaja d'un forner, d'un barber. Han de tallar bé, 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 perquè si tu dones un truc i ho fas bé, tal com ho fas, queda. Llavors, també, algunes eines també me les he fet jo, per la necessitat del que crec jo que vull fer. I llavors, d'aquella manera, dic, sí, veus aquesta eina que has fet, i has pensat de fer-la així per rautar més a sota, per treure la fusta de sota, perquè el dibuix quedi més corbat, més rodó, va bé. Moltes eines me les he fet jo. I totes les escultures no estan fetes de la mateixa fusta, no? Quin tipus de fusta fa servir? Mireu, la fusta que jo he trobat que és més bona per treballar, més noble, és la noguera. I quan treballes la fusta no pots anar contra rapel. Has d'anar seguint la veta de la fusta, de la veta de l'arbre. Llavors, he treballat amb pi, amb alzina, amb noguera, amb boix. El boix és una fusta molt forta. És molt noble, però és molt forta. Aquí està el cas, que si tu treballes amb boix, l'eina ha de tallar, però fi. Perquè si no talla, com piques, en vez de tallar, llavors les cerdes, en fi, la fas malbé. També ara parlem sobre les escultures en concret, no? Hi ha alguna de les escultures que en tinguis alguna certa estima? Sí, la que vaig fer... la que vaig fer pel nen, per en Joan. La que és a baix, que hi ha tot de flors, llavors hi ha l'escut de Catalunya, que m'agrada molt fer l'escut de Catalunya, quasi bé tot arreu. Vaja, per gota que puc el faig, i hi ha la seva foto. Ja em sembla que us l'he ensenyat, ja l'heu vista. Aquella és la que tinc més de... Llavors, aquesta d'aquí també, perquè aquesta d'aquí la vaig començar que no tenia ni res, no tenia cap banc, ni tenia res, només dues o tres gúbies. I llavors la vaig anar continuant i la vaig anar perfeccionant. I també, bueno, ja, abans ja ho he comentat, no només fa peces per vostè, sinó també per altra gent. Quines també recorda que li haguessin demanat que haguessis dit, ostres, aquesta m'ha marcat també de les que m'han demanat? Bueno, han set totes en general. El resultat de tot això és que tinc aquell magatzem que és gran. I em vaig dedicar a fer bancs escons, taules, pasteres d'aquelles d'abans que hi posaven el pa, i, esclar, els antiquaris ho van saber, que també havia comprat alguna cosa antiga, i això m'ho van anar demanant. Aquí a Ripoll hi ha un que es diu Joaquim Bertés, que també té una bodega, i em diu, m'hauries de fer unes escultures per posar les botes. I li vaig fer-li uns peus amb unes mans, que hi va anar una persona allà, i diu, ostres, diu... No. Llavors també li vaig fer-li un banc, una pastera d'aquestes, i algunes altres coses. Després és aquí a Ripoll també un senyor que es veia d'allà a casa, que hi té tot allò dels Sants Cristos d'aquí a Ripoll, que era que feien professons, doncs aquest senyor em diu, per què no em fas una pastera? I li vaig fer una pastera estil antic i vaig posar el meu nom. No, cap problema, l'home es va portar bé, i moltes coses d'aquestes. I havia fet moltes coses i me les venien a comprar, com aquest xicot que t'he dit de Sant Esteve de Mas, que em venia. Llavors també, el Castellot, que era en aquell temps que hi havia un fondant, en fi, em van explicar que hi havia un banc escon d'una manera, i el vaig fer, i ara tinc les fotografies allà. I el vaig vendre amb un senyor que viu a Vic, allà on hi ha els bomberos, una casa de pagès d'aquella d'allà, i quan el va veure, el que li vaig demanar m'ho va donar, de tant que li va agradar. Un banc escon gran amb tot de calaixets a sobre. A Matamala també, un que es deia Josep,
allà a Matamala, doncs també diu, per què no em fas un banc escon a mida? I li vaig fer un banc escon allà a casa seu, gran, que el té allà. Les taules que tenia allà a Fustes Velles, també li vaig fer unes taules. Aquí al Serrat de la Reia, a la Mercè, doncs també era una pasteleria i també li vaig fer un banc escon a mida i un lletrero que em diu, vas a fer un lletrero i posar el nom. I també ho té allà, ho té a la botiga, ho té allà dins. I la gent quan se sent, oh, quin banc escon més estrany, oh, com que... I sí, el va fer l'R, ah, vale, vale. Ara anem a parlar del perquè, no, o sigui, del motiu del que jo el vaig conèixer a vostè, no? Que és a partir de l'exposició que va fer a la biblioteca Lambert Mata de aquí, Ripoll. Com va sorgir que pogués, que, bueno, per anar a exposar les seves obres allà? Com va sorgir? Doncs aquí a casa, aquí al terra, era d'una altra manera. I va venir el pare de la noia que es cuida de la biblioteca, que és la Montserrat. Uh-huh. I el seu pare ho va veure, allò de baix. I la seva noia, com que d'això li diu, ho saps? Diu que l'R diu, té allà uns quadres molt macos que els fa això. Diu, ah, sí? Diu, sí. Diu, doncs, ja vindré a veure-ho, a veure com són. I quan els va veure, diu, però diu, això no ho has... Diu, no, no. Diu, que aquí les úniques persones que han passat per aquí davant de casa i si algú s'ha parat, diu, coi, que... Però no, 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 no hi ha donat cap importància. Ho faig jo perquè m'agrada i n'he fet d'altres i d'altres, inclús a la família de la meva dona, doncs els n'hi he arreglat, com ja hi ha en Josep Cardona, que viu a Hostalets de Balenyà, doncs també li vaig arreglar uns quadros i també li vaig fer una taula i a la baix la Maria de l'Oms, també uns quadros, el meu cunyat li vaig i una neboda, una filla aquest de l'Àngel m'ho va demanar, i vaig dir, per què no? Hi ha altres coses que... I encara que aquest altre dia hi ha un xicot que havia estat al Bar Ramon, diu, ostres, diu, ara dic, me'n recordo aquell temps que em vas donar un quadre així. Dic, oh, dic, no sé, no me'n recordo. També Can Repunxó es van a portar, i aquell noi molt trempat, dic, et faré un regal, i li vaig portar un bastó d'aquests treballats en gabinet, com els pastors, com aquells collans que també treballats així. I conec molta gent, llavors també vaig... A Ogassa hi ha un xicot que es diu Martí, que és pastor, que fa uns collans preciosos treballats i també van fer uns canvis. Un que també de Castellà de Nuc, que també era pastor, també havia fet mesures d'aquell temps, que havia pres mides i també van fer uns canvis i coses així. I llavors, perdó, llavors també Arança també, hi havia anat a buscar unes fustes i aquella gent a canvi els hi vaig fer unes taules estil antic, i és una casa rural, i hem anat amb la dona, és la dona ara, la noia que visco és la dona. Doncs hi hem anat allà, i aquelles taules les tenen, no són grosses, són petites, les tenen a dins de les habitacions com a taula de despatx per escriure. Hi ha un calaixet i es veuen antigues. Llavors també un senyor de Barcelona, que era, tenia una impremta que estava aquí al Molí de Vilardell, se'n va entrar, va venir i em va demanar si li faria unes tauletes per dormir. I les hi vaig fer, i li vaig fer uns secreters. Un secreters que, si tu no ho saps, no ho veu. No. I a dalt tinc una caixa que també he fet uns secreters. I a dalt local també vaig fer un secreter amb un moble que tinc. I bueno, en fi, vull dir que... I mira, Josep, parlant també de l'exposició de la biblioteca, em vaig fixar que en... algunes de les obres, no, de les escultures, hi han uns elements que repetien bastant, que són els escuts de Catalunya i també les flors. Sí. Com és que repeteixes tant aquestes perquè, figures? Perquè, no sé, és una cosa que et surt de dins i ja, ho fas quasi bé sense dar-te en compte. Les flors, no sé, les faig. I l'escut de Catalunya també. Mira't, aquí fora tinc un que ara el vaig fer amb claus. És aquí fora, vaja, aquest, uh-huh, aquest banc escon que hi ha aquí és antic, aquell quadre d'allò. No sé, mira, em surt així, i les flors em surten molt bé i vaig, no sé, mira, et surt que no, ja, et surt sense dar-me en compte. Uh-huh. Vull dir que ho faig tan natural, tan natural que ho faig
Com que? I mira, Josep, doncs també m'agradaria saber també si actualment està treballant en alguna peça o en té alguna pensada per un futur. Sí, ja us he ensenyat aquella de baix, i ara allà dalt al local ja tinc una fusta preparada, inclús he anat a comprar per calcar, perquè ja... Jo tinc aquella fusta i el quadre aquell està pintat d'aquella noia de Can Villaura, que són molt amics, i jo, ostres, tu, diu, R, diu, tranquil, ja t'ho deixo, vés allà i fes-te una foto, tu mateix. I ho vaig fer i tal. I ara jo tinc aquest quadre o aquesta foto allà del local i tinc la fusta i ho tinc tota mida. I he anat a comprar paper de calcar. Doncs jo calco, perquè ho retallo, ho calco, i quan ho tinc calcat llavors faig com un esbós. Faig un esbós, mica d'allò, de la meva manera, i poso la foto allà al davant. I sobre el que estic fent, vaig mirant la foto. I llavors penso la foto com està fet. Però, si és una persona, si mires l'espatlla, suposat, tu la veuràs d'una manera, però jo miro l'espatlla d'aquella persona i penso en l'espatlla d'una persona real. Vull dir que llavors, entre les dues coses, vaig fent i em surt el que em surt. I, Josep, m'agradaria saber també què es considera vostè, artista o artesà? És una paraula que no sé com contestar-la. Jo crec que si fes una votació, la gent que decidís el que sóc. No, Que no la sé. gent decideixi, no? Sí, de dir, aquesta persona fa això, decidiu el que creieu que és ell. És un artista, un artesà, un aficionat, una persona que li ha sortit una cosa que potser ni ell no ho sabia i un cop ho ha anat fent s'ha trobat algú que tenia dins i ara ho està fent. I, bueno, Josep, també, per la gent que volgués dedicar-se, no?, o que estigui començant en el món de la tela de la fusta o que s'hi vulgui dedicar, quin consell els hi donaries a aquesta gent? Primer lloc, que el que sentissin ells ho fessin, que anessin a poc i que no volguessin fer més de lo que ells creuen o lo que sàpiguen fer. Sobretot, els consells d'artistes, gent gran, bones persones que els hi donessin bons consells, que tinguessin bona memòria i els gravessin bé, perquè el dia que fessin aquella peça es recordessin d'aquell senyor X el que els hi va dir. I que la peça que tenen per tallar, sobretot que tallés, ja ho he dit sempre, com la fulla d'afaitar d'un barber. I que no vulguin repetir dos o tres cops el que ells creuen. És a dir, que el truc que donen, que sàpiguen el que estan fent. És a dir, piquen, crac, crac, crac. Però no de dir pam, pam, no, no, no. És a dir, que és com aquella persona, que quan fa una passa, que sàpiga ben bé la passa que fa. Amb paciència, que ho facin amb Sí, paciència. amb molta paciència, i quan se trobin que sembla que no saben com ho han de fer, que ho deixin estar. L'endemà que hi vagin, que s'ho mirin i que s'ho pensin. I sempre, sobretot, els consells de les persones grans, que els acceptin, que els escoltin, i que si un dia van amb una persona d'aquestes, que sigui un artesà, un artista, que es fixi en el que fa i el comportament que té aquell home de fer les coses. Però al fons de tot, al fons de tot, que facin el que ells sentin, el que ells sentin a dins, que ho facin. No pas de ser ben igual com el que fa aquell artista, no. Que facin el que ells sentin, perquè llavors els hi sortirà la peça que ells creuen que volen fer. I Josep, ja per acabar, m'agradaria que pensés una mica i pogués veure, no?, com li agradaria que vostè fos recordat d'aquí un temps. No ho sé, mira, un home senzill, que, no sé, sóc així, miro de portar-me bé amb la gent, sempre he mirat de portar-me bé, de perfecte no sóc, també tinc les meves coses, i no sé, i que la gent decidissin com sóc, vull dir que no vull pas ser d'aquells, ui, no, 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 com més senzill, més bé.
i res de... Oh, no, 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 no. Normals, com sempre, com... Doncs Josep, moltes gràcies per aquesta estoneta. Llàstima que se'ns hagi acabat el temps. I res, a gaudir. Gràcies, molt agraït de tot. Jo he estat una persona que em trobo en aquest punt ara, que no m'hauria cregut mai de la vida, de lo que havia passat, lo que ha passat, i el moment que estic, doncs, mira, poder m'ho mereixo, poder no m'ho mereixo, però estic bé, faig aquesta feina que m'agrada molt, que és l'única cosa ara que tinc, que faig, i res més. I anar passant la vida el més bé que es pugui. I doncs ara ja hem pogut conèixer una mica la vida d'en Josep Erra i a més també de les seves escultures fetes de fusta. Nosaltres marxem, però ens veiem la setmana que ve.